piso, ahí estamos. Domingo 24 de junio y durante todo el día, diversas asociaciones protectoras de animales, como el Club de Cat, Negalgos, Voz Animal, Sosurones, Amics Acollidors d'Abrera, El Jardinet dels Gats, La Noguera, PAP, ProGolden y APAEC, participan en la Fiesta de los Animales dentro de la Fiesta Mayor del barrio de San Pere, Santa Catarina y La Ribera de Barcelona. El programa de la Fiesta Mayor de los Animales incluye stands de información de las asociaciones protectoras, pasarelas de animales en adopción, concursos, una charla sobre terapias naturales en animales y otra sobre la problemática de la tenencia de animales exóticos en Cataluña. Nosaltres som un grup de voluntaris, de protectores d'animals, que tenim la intenció de fer arribar a la gent del barri, sobretot, la problemàtica de l'abandonament dels animals. Hi ha molts animals que s'han abandonat, que estan abandonats, tant gats com gossos, fures, conills, lloros, tot tipus d'animal, i el que volem és que la gent sàpiga que existim, que tenim molts animals en adopció i que no és necessari anar a comprar cap animal en lloc. Durant tot el dia d'avui tindrem les associacions protectores que hem vingut, tindrem un stand informatiu, aquí podreu rebre informació del que vulgueu i farem una passarel·la d'adopció, aquest matí ja l'hem fet i aquesta tarda tornarem a fer una passarel·la amb animals en adopció, hem fet un concurs de mascotes del barri de Ciutat Vella i aquesta tarda també tenim dues xerrades molt interessants sobre teràpies naturals amb animals i una altra d'animals exòtics i durant tota la tarda pintacares pels nens.